a veure aquestes classes de patinet que t'ha fet en Pau. Molt bé! Molt bé, Laia! Vinga, ara torna cap allà, que tens tot un munt de tros ara. Vinga, cap allà, a la gespa no va bé. Vinga, cap aquí, vinga, torna. A veure com ho fas. Molt bé. Després a mi, oi, mama? I tant que sí, carinyo. Però tu vas com un llamp. Ja. No li donaré de seguida, vaig faré pu-pu. El Pau farà una volta per aquí i anirà superràpid. Bueno, però la Laia, Déu-n'hi-do, per tenir 2 anys. No, aquí no va bé. Allò vigila que estava girant. Abans estava així i ara ha anat així. La pròxima lliçó serà ensenyar-li a girar, Pau. Molt bé, Laia!